Mentrestant, avança la instrucció del cas maquillatge. L'exsecretària tècnica de Miquel Nadal al Consell de Mallorca, Eugènia Canyelles, ha desvinculat Maria Antònia Munà de la presumpta trama de desviament de doblers públics a través de diverses empreses. Canyelles ha declarat voluntàriament al jutjat d'instrucció número 2 de Palma. Ha assegurat que mai no va rebre ordres de l'expresidenta. Les ordres arribaven, segons Canyelles, de Nadal, que era vicepresident del Consell i del seu entorn. La declarant ha reconegut que va gestionar 14 contractes de treballadors de la productora Vídeo 1 que presumptament només feien feina per la campanya electoral d'Unió Mallorquina. Ha afegit que la mateixa pràctica va tenir lloc a l'empresa d'informàtica Minser i al Consorci d'Informàtica Local del Consell, tots dos investigats també a l'operació Voltor. Eugènia Canyelles ha declarat que a Minser es van contractar 5 persones.